Per a nosaltres és un moment molt emotiu, molt emocionant, perquè molts músics que tenim ací són joves i no han pogut disfrutar mai d'un moment com este tan emotiu. I més encara veient l'aforo màxim que ja es pot tindre en Mestalla. Per tant, per a nosaltres és una satisfacció molt gran poder estar avui ací tocant. És un motiu d'alegria perquè ens agrada sempre vindre a Mestalla, no? I vindre i tocar, que també és una altra afició que tenim, mesclar l'esport i la música, que és la cultura nostra molt arraigada en els valencians, em pareix que és ideal. Molta il·lusió, però fins que no hem arribat ací no m'imaginava quanta. Ha sigut molt emocionant, més del que ens pensàvem. A més, som una banda possiblement la més jove de tota la comunitat valenciana, sols portem 7 anys de formació i ens costa molt d'esforç aconseguir les coses i haver arribat fins ací i més un dia així que pot hi haure més públic per a nosaltres és molt important.